què estàs corrent avui? Doncs perquè estem fent una cursa solidària per recollir fons pel projecte de la FASI i també per recollir fons i contribuir una mica amb els terratrèmols que han patit a Turquia i Síria. I també perquè volem transmetre els valors esportius i solidaris als alumnes. Fantàstic, gràcies, Anna. Per què correu? Hola, nois. Per què heu vingut a participar a la cursa? S'ha demanat diners i llavors volíem aportar diners per ajudar a les necessitats que fan falta l'aigua, menjar. I tots aquests diners s'envien a la FASI per ajudar els nens que necessiten diners i aigua i menjar. Per exemple, ayudar als nens d'Ucrània, a la guerra i també als d'Àfrica. Fantàstic. Turquia, el de Turquia. Molt bé, fantàstic, nois, gràcies. Per què estem corrent avui? Per la FASI! Solidaris per al món i hem de posar la nostra graneta de sorra per poder col·laborar i ajudar la gent necessitada. Molt bé, i vosaltres què feu aquí? Estem aquí també col·laborant per Turquia i Síria pels terratrèmols que han hagut i com ha dit també el company, estem aquí ajudant per posar la nostra graneta de sorra al món. Fantàstic, gràcies. A veure, nois, per què correm?